La cultura popular va ser la protagonista del diumenge al matí a la plaça del Doctor Robert. Sabadell Sardanista va celebrar una ballada per rebre la primavera a ritme de la copla La Nova Vallès. Els músics van obrir el concert amb les melodies de Festa de Sant Isidre i el van tancar amb Rosa Verge. Bé, és una actuació de la copla de la Nova Vallès, que a més hi ha hagut canvi de director, bueno, canvi de representant. Fins ara el representant era l'Alfred Llorenç, s'ha jubilat i ara ho porta el tenora i és la primera ballada que ho porten ells i que els veiem actuar aquí a Sabadell amb la nova formació. Ens agrada molt aquí al centre, sobretot aquí Doctor Robert. Hi ha gent que passeja, gent que ve a comprar, gent que va a missa i per tant és un molt bon lloc per fer sardanes. Més d'una setantena de veïns i veïnes van acostar-se a la plaça on també es va celebrar una rifa. La pròxima ballada és una cita marcada especialment al calendari, l'Aplec Sardanista de Sant Jordi.